Bon dia, xiquets i xiquetes de la classe de segon. Benvinguts i benvingudes al canal de Rasi. Hola, com esteu? Xiquets i xiquetes de la meva classe. Bé, m'he llançat a fer-vos un vídeo per a, primer, enviar-vos una abraçada molt forta, perquè això d'estar en casa és tota una aventura i també és una aventura per a els mestres i les mestres esta manera de treballar a distància, perquè ens agrada molt més estar amb vosaltres en classe, cantar, ballar, veure'ns tots els dies, però bueno, estem buscant ferramentes i jo he pensat, com tots els dies estic enviant algunes cosetes a les vostres famílies per a treballar un poquet en casa i tindre una rutina com les que tenim a classe. Avui, com hem enviat un experiment molt senzill de naturals, que segurament ho heu fet alguna vegada, però el que no hem fet mai és fer-ho cadascú o cadascuna a la seva casa i després compartir a veure com ix. La primera part de l'experiment és preparar-ho, i és molt fàcil, i hem triat uns materials que tot el món en principi podríem tindre a casa, que són, primer, com es diu això, se'n recordeu? Cotó, i si se'n recordeu vàrem veure a classe la planta del cotó, que ens va agradar a tots i a totes molt, cotó. Què necessitem també? Llegums. Llegums? Sí. Pots triar entre cigrons, pots triar llentilles o, per exemple, fesols rojos. L'única cosa és que estos cigrons no serien secs, però no tinc, s'adaptem. I després necessitarem un recipient de iogurt buit, un residu que podem reutilitzar i molt fàcil, necessites també un poquet d'aigua. Què hem de fer amb el cotó? S'ha de ficar aigua, humit, aneu a l'aixeta o en l'ajuda de les famílies, no crec que la necessiteu, i fiques un poquet d'aigua. Després tries una o més, jo per exemple vaig a ficar les llentilles, pots triar una o més llentilles i en el cotó que està humit les has de ficar ahí dins, com si fora un llitet, i abraces les llentilletes en el cotó. I què faig? Les fique dins del pot de iogurt. Vos proposaria, per exemple, que si teniu 3, podeu fer en cada recipient diferent, feu uno de fesols, uno de llentilles i uno de cigrons per a després comparar, ¿vale? I per exemple, si no vols deixar el recipient com el tens ara, puc ficar-me llentilles, o llentilla, en este cas que he ficat, i peguem ahí. D'eixa manera sabrem que això és una llentilla, perquè si tries fer més, podràs ficar en un altre fesol, en l'altre cigró i així. Esta és la primera part de l'experiment. On hem de deixar-ho? En una part de la casa que tinga llum, per a començar a veure créixer la nostra planteta. Una vegada comença a créixer, parlarem. Bé, vos envio una abraçada molt gran. Jo sé que tenim molta informació per ahí, que si clan, que si els enllaços, que si contes, que si de tot, però este canal no l'aneu a trobar en un altre lloc. Una besadeta a tots i a totes.